L'Assemblea Nacional Catalana, ho hem anunciat en començar avui el programa, hem entrevistat la seva presidenta, l'ANC, manté la seva absoluta confiança que el govern de Catalunya convocarà la consulta i tindrà contingut de la pregunta abans no acabi el 2013. Carme Forcadell, la presidenta de l'Assemblea, creu que tot plegat estarà llestit abans de Nadal. Ha estat menys concreta sobre quan es farà la consulta. Creu que hi ha una sèrie de factors que fan difícil que es pugui celebrar en el primer semestre del 2014. Són només algunes de les opinions que ens ha expressat aquesta tarda durant la conversa que hem tingut amb ella en un indret important per la projecció internacional de la cultura catalana. Ara ho veurem. És un dia històric. Doncs ja ho veuen, hem vingut aquí a Montjuïc. Som davant del Museu Nacional d'Art de Catalunya, que té una significació pel país, evidentment, amb la presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, la senyora Carme Forcadell. Gràcies per acompanyar-nos al programa. Gràcies a vosaltres per convidar-me. A més, Carme, estem veient aquí al darrere una reproducció de les 4 columnes de Puig i Cadafal, que a principis del segle XX havia de representar un símbol del catalanisme polític i, de fet, ell, Puig i Cadafal, va ser president de la Mancomunitat de Catalunya, un dels intents que hi ha hagut al llarg de la història de l'encaix de Catalunya amb Espanya. I quan va aparèixer la Mancomunitat de Catalunya, també l'obertura d'un nou procés polític al país. Ara, segons l'Assemblea, estem en un altre moment, Carme? Sí, ara estem en un altre moment. Ara no encaixarem amb Espanya. Ara serem un nou estat, ens independitzarem d'Espanya. M'agradaria, ara entrarem dins del Museu Nacional d'Art de Catalunya per poder seguir la conversa amb la Carme Forcadell. Veurem a continuació un vídeo de 3 moments, creiem, molt importants dels últims anys que han marcat que l'Assemblea digui que estem en aquest moment de separació d'Espanya. Entrem ara, veiem aquest vídeo i seguim la conversa. Avui és un dia històric. La via catalana cap a la independència està... Perdoneu, és que estic emocionada. Doncs veig, sens dubte, l'aglomeració més gran que hem vist fins ara en el que portem recorregut des de l'aire, des de l'helicòpter. La gent està molt animada, molt contenta. Tot és a punt a la zona nord de la via catalana també perquè... La cercavila més gran que s'ha fet mai al nostre país, als 400 quilòmetres de la via catalana. Davant nostre s'obren totes les possibilitats, totes les oportunitats. Estem disposats a afrontar-les amb la responsabilitat. Hi haurà també Parlament des del Pertús i Parlament des d'Amposta. Ens sentim hereus de totes les tradicions. Avui Catalunya és un exemple per a les generacions del futur. Un nou estat d'Europa! Què vol aquesta gent? Catalunya independent! Carme, som a la sala oval d'aquest Museu Nacional d'Art de Catalunya. Hem vist les imatges d'un esperit, per exemple, a la via catalana. Es manté aquest esperit 2 mesos després d'aquesta mobilització. Caldria fer alguna cosa per fer veure a la ciutadania que dona suport a la independència de Catalunya, que la cosa segueix igual d'intensa i de viva? Segueix exactament igual i jo crec que més, cada vegada més. El que passa que, és clar, nosaltres ara estem convençuts i estem esperant que abans de Nadal tindrem data i pregunta de la consulta. Això és molt important. Nosaltres estem segurs que serà així, confiem plenament en el Parlament, confiem plenament en el debat de política general del mes de setembre, que els grups majoritaris van decidir que així seria, i estem esperant que surti. Ara, tenim molt clar que la pregunta ha de ser una pregunta clara perquè es pugui contestar amb un sí o amb un no, i que ha de preguntar
el que la gent vol que li pregunte, pel que la gent va sortir al carrer l'11 de setembre de l'any passat i la Via Catalana d'enguany. I és perquè Catalunya sigui un estat independent. Perquè si no la pregunta no fa referència a això, serà un frau. Perquè és el que vol la majoria de la societat i això ho han de tenir clar. En aquests moments esperem la pregunta, però la pregunta ha de ser aquesta. I si la pregunta no respon a les expectatives aquestes que està expressant, l'Assemblea Nacional Catalana s'està plantejant una gran altra mobilització? Nosaltres, de veritat, pensem que la pregunta serà la que ha de ser, perquè d'altra manera no s'entendria. És a dir, no s'entendria que el poble de Catalunya sortís al carrer per una pregunta, perquè vol una cosa, perquè vol que Catalunya sigui un estat lliure i sobirà, i després li pregunten una altra qüestió com el federalisme. La societat catalana en aquests moments no vol federalisme, vol que Catalunya sigui un estat lliure i sobirà, per això s'ha mobilitzat. Jo no conec cap mobilització pel federalisme, per tant, si la pregunta no fa referència a això, seria un frau. Estem convençuts que serà això. Si no és així, sí, ens haurem de mobilitzar, evidentment. Carme, ahir vam poder entrevistar al programa a Jordi Turull, de Convergència i Unió, i li vam demanar quin calendari s'establia des del govern o des del partit majoritari, la federació majoritària, Convergència i Unió, en aquest calendari d'establir dia de la consulta i pregunta. I ell deia a finals d'any. Jo crec que no ens hem de posar nerviosos. Jo crec que tots estem una mica nerviosos. Jo crec que al Parlament es va decidir que abans de final d'any, jo crec que abans de Nadal, perquè normalment de Nadal a cap d'any no, vull dir, realment no és temps de fer, vull dir, no és temps de preguntes, sinó que serà abans. I abans de Nadal ho tindrem, és a dir, tindrem data i tindrem pregunta. Es van comprometre abans de Nadal, doncs esperem abans de Nadal, no ens posem nerviosos. No ens posem nerviosos perquè això a la societat catalana no s'ha d'estressar en aquest moment. Hem d'estar tots molt tranquils, però jo sí que noto que tothom està preguntant la data a la pregunta. Nosaltres no tenim cap dubte, ja ho he dit, serà abans de Nadal i serà una pregunta clara. I confiem que serà així. Per tant, demano que no ens posem nerviosos, que estiguem tranquils, perquè això no és bo per ningú. Fem un exercici ara, Carme. Veurem quina anàlisi es fa des de fora de la situació política a Catalunya, també d'un personatge que vam poder entrevistar ara fa tot just una setmana, el periodista Iñaki Gabilondo. Ho veiem a continuació. Las autoridades políticas de Madrid aceptan y reconocen y expresan ya la idea de que hay un problema importante. Això és un pas endavant, no? Muy importante. Me parece positivo, por lo menos, que hayamos dejado de mirar eso como si estuviera soplando una leve brisa ahí en la lejanía, porque no es una leve brisa la que está sonando. Y cualquiera que quiera Cataluña y la conozca un poco, ya haya venido aquí 40 veces, sabe que estábamos hablando de un tema en serio. O sea, que esto no es una broma y no era una chaladura de Exita, la Forcadell, con 4 amigos, el Òmnium, una cosa, 5 chicos se reúnen y más. No. Esas tonterías ja no se dicen. Vull que em diguis què en penses d'això que diu Iñaki Gabilondo, d'aquesta primera etapa, podríem dir-ne, de reconeixement des de l'estat espanyol que hi ha un problema amb Catalunya. Sí, és veritat. Jo crec que reconeixen que hi ha un problema, però no hi donen cap solució. Per tant, si reconeixes que hi ha un problema però no fas res, sí que és veritat que diuen que el primer pas és el reconeixement, però després immediatament s'ha de fer alguna cosa i no fan res. Ell parlava des de la perspectiva d'un dels costats. L'altre costat feia la següent reflexió. A mi juicio también ha pasado otra cosa, que es que en Cataluña ha habido de pronto un proceso de maduración que le ha permitido a la gente entender que lo que sueña es un largo proceso. Aquel día de la cadena y en muchos otros días había una cierta sensación de que estábamos a 5 minutos de que pasara algo muy importante. Yo decía, el mayor problema que tiene este proceso, que es verdadero, y que Madrid no está viendo como verdadero, es que el proceso se cree que va a desembocar mañana en un resultado, y esa es una equivocación. Es un largo proceso. Y el anhelo que haya en Cataluña de una solución de otra naturaleza, independentista, autonomista, de Estado propio, lo que sea, va a estar sometida al test de un largo proceso, en el cual va a tener que medir la profundidad de su convicción, que una cosa es un sueño y otra un proyecto político. Y en el viaje de un sueño a un proyecto político, el catalanismo y el anhelo catalanista va a enfrentarse con esa realidad y de ahí saldrá o más fortalecido o menos fortalecido, o el doble de los que hay o la mitad de los que hay. Somriu quan escolta Iñaki Gabilondo. Perquè és molt intel·ligent.
Firma el que diu el periodista basc. No. Jo crec que és molt intel·ligent el senyor Gabilondo. És a dir, diu, serà un procés llarg, perquè és un somni, serà un procés llarg. Clar, això pot fer que molta gent es desanimi. Doncs no és un somni, és una realitat i no serà llarg. No serà un procés tan llarg com diu, no serà llarg. El que sí que és veritat, que s'haurà d'obrir un procés de negociació i que des del dia que fem el pas de bé o fer les eleccions o declarar la independència o fer la consulta, l'endemà això és veritat, tot continuarà igual. Tot continuarà igual, tot funcionarà igual, però sí que serà el moment que s'obrirà un procés i una negociació amb l'estat espanyol i una negociació a nivell internacional perquè ens reconeguin, i aquest procés no serà curt, però no serà tan llarg com diu el senyor Gabilondo. El senyor Gabilondo, l'entrevista, ara no ho podrem escoltar, parlava de 5 anys, 6 anys. No, què va. Quin termini posa la presidenta de l'Assemblea Nacional? No, a veure, jo termini no em poso perquè no tinc cap bola de vidre, ja m'agradaria, però evidentment des que es comenci la negociació fins que s'acabi sí que poden haver 5 anys, fins que no haguéssim negociat tot. Però nosaltres, des del moment que es declari la independència, es facin les eleccions, l'endemà mateix nosaltres ja començarem a caminar com a país independent i s'obrirà una negociació que pot durar més o menys, depèn de tot el que es vulgui negociar i de tot el que nosaltres vulguem aconseguir o no. Perquè llavors serà 2 parts i sabem que l'estat espanyol no ens donarà res, serà una negociació molt dura, però evidentment de cap manera, 5-6 anys de cap manera. És més, és que el procés d'independència ja ha començat. Ja ha començat el procés d'independència. Nosaltres no pensem que d'un dia a l'altre sortirem al carrer a celebrar-ho perquè serem independents. No, el procés ja ha començat i cada dia ho serem una mica més i arribarà un dia que ho serem del tot. Però és un procés que sí que serà llarg, però que no serà tan llarg com diu el senyor Gabilondo i que hem de pensar tots que aquest procés ja ha començat. Només cal veure el tractament que ens fa l'estat espanyol. L'estat espanyol ja ha desplegat totes les seves armes polítiques per evitar que Catalunya sigui independent. La seva diplomàcia està desplegada per tot el món, parlant amb tots els governs perquè no ens reconeguin, perquè ens donin l'esquena. I ja ha començat l'ofec econòmic, ja ha començat el desprestigi del govern de la Generalitat. I, per tant, aquest procés d'independència ja ha començat. No serà llarg, ja hi estem. Parlem del paper que té la premsa en aquest desplegament que vostè parla que té el govern espanyol, que ja ha posat en marxa. Primer, una anàlisi que fa Vicent Partal a VilaWeb, un article. Ell parla de diferents etapes en aquest procés de relació o de reacció del govern d'Espanya o d'Espanya en relació al procés de Catalunya. La primera era la del menysteniment. El senyor Gabilondo i vostè deuen coincidir que aquest menysteniment o aquest problema ja no existeix, ara ja es reconeix que hi ha un problema. Hi ha una segona etapa, diu Vicent Partal, que és la d'introduir l'element de la confusió. Si li sembla, fem una repassada a algunes de les portades de diversos diaris d'aquests últims dies i analitzi vostè què hi veu al darrere o si veu alguna cosa o no. Em fa molta gràcia, no? Perquè parlen de diàleg. Nosaltres també el volem, el diàleg. És que nosaltres volem dialogar sobre la consulta. Per tant, que s'obri un diàleg és positiu, el parlar sempre és positiu. Nosaltres ja estem d'acord que parlin el govern català i el govern espanyol, però que parlin sobre la consulta. No passa absolutament res, absolutament res. Que el federalisme guanya, per favor, a veure, siguem seriosos. Siguem seriosos. Encara no fa 2 mesos de la via catalana, que van sortir molts i molts i molts centenars de milers de persones al carrer, molts, per demanar que Catalunya fos un estat lliure i sobirà. És a dir, jo no he vist encara a ningú cap manifestació, cap ni una, per demanar el federalisme. És a dir, l'independentisme no perd, al contrari, guanya cada dia més i això diuen totes les enquestes. Per tant, siguem seriosos. Una cosa és que vulguin crear confusió, l'altra cosa és que la societat catalana estigui confusa, que no ho estem. Jo crec que ni el govern de Catalunya... Això no acaba influint, senyora Forcadell? En l'ànim? No influeix en l'ànim de molts independentistes? Bé, jo crec que és el que pretenen. És a dir, això és el primer que fan. En un procés tan important com estem, el primer que han d'intentar és provocar-nos, perquè caiguem en provocacions amb aquestes declaracions que fan. Segona, fer-nos defallir.
però evidentment nosaltres no defallirem, perquè nosaltres tenim clar que si estem aquí, en el punt que estem, és perquè el poble de Catalunya ho ha volgut. Si no haguéssim sortit al carrer l'11 de setembre del 2012, a hores d'ara estaríem parlant del pacte fiscal. Estem aquí perquè ho ha volgut la majoria del poble de Catalunya. I la majoria del poble de Catalunya vol que Catalunya sigui un estat lliure i sobirà, vol que sigui un estat independent. I el federalisme no és majoritària, és que ni de bon tros, ni ho serà, ni ho serà. És que és poc seriós parlar de federalisme. És poc seriós. Amb qui ens hem de federar? Amb un estat espanyol? Amb un estat espanyol que ja va dir fa 2 dies que res de res? Siguem seriosos. Si volem crear confusió, creem-la d'una manera més seriosa, però no parlant de federalisme, perquè és poc creïble. Això no s'ho creu ningú. I la societat catalana és prou madura per no creure's això. Quina és la manera seriosa de crear confusió, com vostè diu? Quina seria la manera seriosa de crear confusió? Home, jo crec que parlar de federalisme no és seriós, com he dit, perquè per federar-se hi ha d'haver algú que es vulgui federar amb algú. I el federalisme ha de ser entre 2 països, entre 2 estats que ho vulguin. L'estat espanyol no en vol ni sentir parlar. En tot cas, jo entenc que el que seria dir és, podrien dir, per exemple, que parlem, podríem dir, acceptem la consulta i després anem a dir a moltíssima gent que voti no. És a dir, que votin no. És a dir, per mi, fer una campanya seriosa del no seria que molta gent s'ho replantegés, d'acord? Donem arguments. És a dir, jo no he sentit encara ni un argument seriós, ni un a favor de romandre dins l'estat espanyol. No n'he sentit ni un. És a dir, a mi les amenaces, tots els arguments que m'han donat ara no em serveixen. I el federalisme menys encara, el trobo menys seriós. Menys seriós perquè no té cap base política, cap ni una. Aleshores, si volen crear, doncs, que ens donin arguments seriosos, però no que ens diguin per què hem de romandre a Espanya. I aleshores, la gent, jo crec que la societat catalana es podria plantejar, però mentre es diguen aquests arguments, vaja, jo crec que no. I que ens diguin que s'està parlant de diàleg, és que és positiu. Nosaltres sempre el veiem positiu, el diàleg. És que nosaltres volem dialogar. És que s'ha d'entendre que nosaltres no anem contra Espanya ni contra el poble espanyol. O sigui, hem de distingir sempre entre l'Estat, el govern i el poble espanyol. El poble espanyol és tan digne com el poble català. Nosaltres, el nostre adversari és l'Estat, és el govern espanyol. Això és el primer. I nosaltres volem ser amics, bons veïns, volem que tot continuï exactament com està. Volem que no hi hagi res, absolutament res, és a dir, que poder-ho fer absolutament les dues parts d'acord. I per fer això s'ha de dialogar. Per tant, si amb la frase que hi ha diàleg es pensen que el procés sobiranista es farà enrere, estan molt equivocats. Nosaltres volem diàleg perquè sense diàleg no podrem aconseguir la independència. Aquesta és la realitat. Hi haurà un moment que s'haurà de dialogar perquè haurem de decidir que et quedes tu, que em quedo jo. I això ha de passar pel diàleg. Un dels arguments que hi ha també que genera tot aquest procés sobiranista és la de la fractura social a Catalunya. No, al contrari, jo crec que la fractura social la tindrem si continuem com fins ara. Si continuem com fins ara. Però si nosaltres tenim i podem disposar dels nostres recursos, hi haurà més cohesió social que mai. El projecte independentista, al contrari del que es diu, és un projecte cohesionador. Perquè en aquest projecte s'inclou tothom que s'hi vol incloure, independentment del seu origen, la seva identitat, la seva llengua, la seva religió, les seves creences. Independentment de tot això, si ell vol formar part d'aquest projecte, en pot formar. I nosaltres volem un país per viure millor tots. Els que votarem independència i els que votaran en contra, per viure millor tots. I això és el màxim cohesionador que hi ha. Nosaltres volem votar tots, tots. I considerem que tots tenen els mateixos drets. Els que estan a favor i els que estan en contra, absolutament tots. Però en democràcia guanya la majoria. I això és el que pretenem. En aquests moments estem convençuts que a Catalunya hi ha una majoria social independentista i per tant per això volem votar. Però nosaltres el nostre país el volem absolutament com és ara, millor. Però vull dir, amb la mateixa gent, aquí no hi sobra ningú, al contrari, hi faltem i fem falta tots, perquè fins ara hem estat tots junts i hem de continuar tots junts. Senyora Forcadell, i les persones que no vulguin formar part d'aquest projecte, què passa amb elles?
En democràcia és això. Mira, jo no he votat al senyor Rajoy i el tenim. És a dir, la democràcia és això, la voluntat de la majoria. Poden treballar perquè quan siguem independents, doncs ells poden treballar perquè ens volguéssim federar i volguéssim estar amb Espanya. Si un cop siguem independents, doncs ells continuen pensant que volen formar part de l'estat espanyol, doncs poden, de la mateixa manera que nosaltres estem treballant per la independència i els independentistes durant molts anys han estat treballant per la independència i ara són majoritaris, abans no ho eren, doncs aquestes persones en un estat independent poden treballar per ser majoritaris i poder aconseguir tornar a formar part de l'estat espanyol. El joc de la democràcia és així, cap problema. Parlàvem abans d'aquestes etapes de les quals parlava Vicent Partal, la de no reconèixer el problema, aquesta etapa està superada, reconeix el problema. Una segona, la de la confusió. Una tercera, parla Vicent Partal de la prohibició d'alguns partits polítics que defensen l'independentisme. Ell parla d'Esquerra i de la CUP, no de Convergència Democràtica. I una quarta etapa de la intervenció de l'autonomia de Catalunya. Què creu que pot haver-hi de veritat en aquesta transcripció, aquesta trajectòria que marca el senyor Vicent Partal? Vull dir una cosa, jo crec que l'independentisme ara ja transcendeix els partits polítics. Jo crec que està amb la societat catalana. I jo crec que el fet de prohibir partits polítics, és a dir, no faria de cap manera que l'independentisme deixés d'existir. Ans al contrari, perquè hi ha moltíssima gent que és independentista i no està en partits polítics, no ho està. És a dir, no ho està, ni ho ha estat mai, potser. Per tant, jo crec que els partits polítics són molt importants, però en aquest moment, el projecte que nosaltres estem vivint és un projecte de país. No és un projecte de govern ni de partits polítics, és un projecte de país, de la societat civil. Per tant, contra això és molt difícil fer alguna cosa. Que poden prohibir els partits polítics? Sí. És possible, poden fer moltíssimes coses, però jo crec que poden fins i tot suspendre l'autonomia, també ho poden fer, és veritat. Poden inhabilitar el president Mas, és veritat. Però jo crec que això els desacreditaria tant, jo crec que a nosaltres en canvi ens reforçaria. Jo crec que si fessin això, a nosaltres ens reforçaria com a país, perquè ens cohesionaríem més. I crec que ells els perjudicaria. Perquè en aquests moments Catalunya ha guanyat la batalla de la democràcia. La de la independència encara hem de votar, estem convençuts que també, però encara hem de votar. Però la de la democràcia l'hem guanyat, perquè és molt difícil justificar i donar arguments vàlids davant del món i davant de la Unió Europea per impedir-nos votar. És molt difícil, i sobretot perquè hi ha uns ciutadans també de la Unió Europea, que són els escocesos, que podran votar. I resulta que dos estats que formen part de la Unió Europea amb els mateixos drets, els mateixos deures, i uns poden votar i els altres no. Per què jo, si sóc ciutadana de la Unió Europea, no puc votar i un senyor d'Escòcia sí? Quina diferència hi ha? La Unió Europea es pot permetre aquesta diferència d'interpretació de lleis internacionals? Per tant, jo crec que hem guanyat la batalla de la democràcia, l'hem guanyada, i per tant, si el govern espanyol fes alguna cosa d'aquestes, encara la guanyaríem més. I jo crec que s'equivocarien si ho fessin, perquè a nosaltres ens reforçaria, i com que és un projecte, com he dit abans, no del govern ni dels partits polítics, sinó de la societat civil del país, aquest projecte tiraria endavant, es reforçaria, perquè al final, evidentment, davant del que vol la majoria de la societat, no hi ha res a fer. Senyora Forcadell, fa una estona em comentava que hi ha un termini, que és final d'any, i que a final d'any sabrem la data i hem de saber... Abans de final d'any. Jo dic abans de Nadal. Abans de Nadal. El contingut de la pregunta. Però si vostè hagués de dir quina data seria la que des de l'Assemblea Nacional Catalana s'hi apostaria del 2014, què parlaríem? D'abans del referèndum d'Escòcia, d'abans de la diada, entre la diada i el referèndum d'Escòcia? Nosaltres teníem al nostre full de ruta, quan el vam aprovar que la consulta es fes abans del 31 de maig del 2014. El que passa que, clar, abans del 31 de maig hi ha les eleccions europees i es veu que 2 mesos i mig de les eleccions europees no en poden haver cap altra.
Aleshores, això ja ens portava al febrer. I al febrer encara no sabrem si, en quins terminis es podrà convocar la consulta. Però nosaltres el que tenim clar és que ha de ser el més aviat possible i ha de ser durant l'any 2014. Això és innegociable per l'Assemblea. La consulta ha de ser el 2014, innegociable. El més aviat possible... El primer semestre diu que és pràcticament impossible. Ja veurem, a veure quan es convoqui. Nosaltres, diguem que és molt difícil perquè coincideix amb les eleccions europees. Ho hem de deixar I aleshores, pel segon semestre. tot i que va haver algú de fer-ho a la mateixa data és molt complicat perquè, a més, nosaltres, personalment no ho veig clar i, per tant, crec que és molt complicat. Però nosaltres estaríem d'acord el més aviat possible, és a dir, comptant aquestes dates, el més aviat possible que es pogués, un cop passats aquests terminis que marca la llei. Senyora Forcadell, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta nit i de participar al 23-24. Molt bona nit. Moltes gràcies per haver-me convidat.